A finals de novembre celebraran les eleccions dels vocals al Consell Escolar de l'Institut La Vereda. Ahí tenen representació a més del personal docent del centre, els pares i els alumnes. Estos últims encara no tenen presentada cap candidatura i des de l'AMPAD demanen a pares i mares que prenguen la iniciativa i s'impliquen en este òrgan important per a l'educació dels seus fills. Hace falta que padres y madres se apunten y para participar y para poder colaborar con todas las tareas del instituto. Es fundamental. Y en cuanto al sector alumnos ya se han apuntado y estamos esperando pues, que los padres y madres de la Pobla de Vallbona y de Benissanó pues, acudan al instituto para hacer sus candidaturas. Les candidatures s'han de presentar abans del 16 de novembre en secretaria del centre. La votació serà el dia 26 d'este mes. Des de l'AMPA animen als pares a presentar-se. Apenas son unas horas para un grandísimo trabajo que luego se refleja mucho en los alumnos y en el instituto. Es muy poco tiempo el que tienen que dedicarle y son apenas unas cuantas reuniones y punto. Dedicar poc de temps a canvi d'un gran treball implicant-se en l'educació dels fills. Des de l'AMPA destaquen que tots els sectors ja tenen les seues candidatures i els pares i mares encara tenen uns dies per a formular les seues. Tota la documentació al voltant de les eleccions al Consell Escolar la trobaran a la web de l'Institut.